Marc té tota la informació, però comencem a Lloret. Sí, en un partit on s'enfrontaven dos equips de la zona alta en busca d'acabar com més a dalt millor en aquesta quarta posició que confirmaria una gran temporada, que també està en busca del Lloret. Per tant, són tres equips que han mostrat una molt bona campanya. Vèiem al minut 19 un gol de Serrano que deixava el Mollet amb el resultat de 0-1 en un partit on els lloretencs van sortir un pèl més relaxats del que és habitual, fet que era l'últim partit a casa, el penúltim partit de Lliga, però tot i així, al minut 36 es provocava aquest penal molt clar que Riqui transformava i posava l'empat a 1 momentani fins al final de la primera part. Es van tenir diverses ocasions, però vam veure que els jugadors del Lloret no van estar encertats, si no era pel porter visitant, era pel pal. Qui sí que va estar encertat va ser Toscà, un regular de les cròniques que destaquem quasi sempre, però en aquesta acció que acabava amb el gol de Casado al minut 65 no va poder fer res per evitar. Veiem més ocasions del Mollet, que com dèiem, el Lloret no va acabar de sortir del tot intens, i fem referència a Edu Urdiales, que ens va demanar que destaquéssim que era l'últim partit a casa de Pere i Miqui González, segon entrenador i entrenador de porters, i del qual els hi volia dedicar aquesta gran temporada al capdavant del Lloret. Merescuda dedicació, Sí, perquè ella mateix ens ho deia, la seva tasca des que va començar no hagués estat possible arribar fins on ha arribat sense la seva ajuda.